Pugen en nou les morts a la Xina per la denominada pneumònia de Wuhan. El virus ha afectat ja 13 províncies del país i el nombre d'infectats augmenta a 440. L'Organització Mundial de la Salut ha convocat avui hora baixa una reunió d'experts per determinar si aquest nou brot de coronavirus suposa una emergència internacional. Ja se n'han confirmat casos a Tailàndia, el Japó, Corea del Sud i els Estats Units. Segons han informat les autoritats sanitàries xineses, el virus es contagia també pel contacte entre humans.